Hello! Us anem a ensenyar ara Flyfloat, vale? És algo més còmode, més tranquil. Flyfloat. Flyfloat. Vinga, comencem a veure quatre. Per exemple, aquest mateix que tinc a la mà és molt diferent a lo que hem vist o veureu després de Franklin. Aquest, maquíssim. Aquest talonet és el de sempre, però amb elàstics. Un model molt bo. Aquest seria una novetat. El model és el de sempre, però tot llis. Fàcil de netejar, un trepet i... apa, acord. Aquest, vale, sí, ja el tenien. Modelàs, es va vendre superbé. Ara ho fem en marrón. Es continua venent en negre, fantàstic. Deportius. Ben maco. Plantilla estarible també, per suposat. I aquest altre en cremallera. Això és super novetat de Flyfloat. Altres ja ho feien, nosaltres no. Xulo, eh? I una bota, per exemple, de novetat. Ara veurem tots els altres models. Són els mateixos, canviem una mica el teixit, hem afegit aquestes novetats també, molt maques, i són totes molt còmodes com sempre a Flyfloat. També hem afegit una numeració nova de 9 parells. Tot això s'ha de tenir en compte, vale? Anem a veure-la? Veniu amb mi, va.